Com us dèiem, només començar el programa d'avui. Miràvem justament el dilluns en clau de salut, present i futur més immediat, de que ens depara la coronacrisi. Després, ahir, amb sindicats, vam veure com ens ha quedat atrinxat el mercat laboral. I ara mirem el 14 d'aquest mes, que és quan hi ha el retorn a les escoles. Un retorn a les escoles en el que l'entrada es diu que es farà esglaonada, en franges de 10 minuts, es crearan grups estables de convivència, l'ús de la mascareta a l'aula serà obligatòria per tots els alumnes, no caldrà mantenir la distància de 1,5 metres, les ràtios a primària seran inferiors a 20 alumnes, les famílies no podran entrar a l'escola i que també s'avisa que es faran uns 500.000 tests PCRs a alumnes i professorats entre el 15 de setembre i el 15 de novembre. Hi ha moltes més mesures, però mireu, volem parlar amb els representants dels sindicats, que ja ho van fer el seu dia, quan es va anunciar, quan en Bargalló va dir, escolta, el 14 de juny, no sé si era el 14 de juny, però al juny tornem. Doncs vinga, llavors ja vam parlar amb en Juan Carlos Feijóo de la USTEC. Juan Carlos, què tal, com estem? Bé, bon dia. Esperant una mica la situació d'aquest 14 que es presenta molt complicada, molt complexa, i la qüestió és veure què ens passarà d'aquí uns dies, perquè els centres ja han informat una mica de que les mesures que tu acabes d'incidir al principi no es compliran. Ara veurem per què i com i de quina manera no es compliran. Ferran Berri, ell és de la Central Sindical Independent i de Funcionaris. Ferran, com veieu des del vostre sindicat aquest retorn a les aules, aquest 14 de setembre? Hola, molt bon dia. Doncs ho veiem també amb molta preocupació, com també compartim el que ha dit el Juan Carlos. Evidentment, ens preocupa moltíssim el personal de risc, que el personal de risc que en el seu moment van fer la declaració responsable i que en principi tenien bastant clar que no haurien de fer classes presencials, a la immensa majoria se'ls ha declarat aptes, malgrat ésser considerats persones especialment vulnerables en aquest virus per part dels serveis mèdics, i els que no se'ls ha recomanat que agafin la baixa laboral. Llavors, clar, són persones que són aptes per treballar de forma telemàtica, no es consideren malalts, sinó simplement persones amb risc. I el que demanen és que s'adapti la seva situació personal al risc d'aquesta epidèmia que ens està afectant a tots. Escolteu, el retorn a les aules, deixeu-me mirar ni que sigui un momentet el mes de juny. Què va ser-ho del mes de juny? Per mi va ser un experiment. Perdó, parla, Joan Carles. Joan Carles. En principi, és a dir, va ser un experiment, va ser provar com funcionaria i també en la condició que sabien també perfectament des del departament que les famílies no portarien els fills a les aules després d'estar confinats per 15 dies per poder simplement fer unes activitats que no se sabia exactament què anava a fer. La gent s'havia acostumat, entre cometes, al treball online, quedaven 15 dies de curs, i era una barbaritat en plena Covid, en plena encara expansió del virus, portar-nos a unes aules que no sabien com anaven a estar. Per tant, va ser una experiència pilot per provar. Clar, amb molt d'una rata tan baixa no es van donar casos, només en algun centre en concret que es va donar i van tenir que tancar, però clar, no és el mateix bellugar a tot el ensenyament no a Tarragona, sinó a Catalunya, 1.500.000 persones bellugant-se en dies confinats 6 hores gairebé en classes de 25 i 30, si són així, perquè també són en costa de l'Institut de Referència a Tarragona, que els batxillers, per exemple, estaran a 35-36, a veure si podem garantir la distància, mascaretes, ús tancats, totes aquestes coses que sempre veuen que no es poden complir d'entrada. Ferran, una prova, no, deies també? Que va ser a veure què passava. Una prova i també, d'alguna manera, fer un cop d'efecte, entenc jo, pel tema de que els pares i les mares veiessin que això ja s'activava, de cara una miqueta a presentar una miqueta una certa normalitat que ja començava. Havíem tingut una millora de la pandèmia i semblava que que quan passés l'estiu tot això ja estaria acabat. Aquest inici, tal com es va fer, és com s'hauria d'estar fent ara. És a dir, amb alumnes presencialment en un determinat moment, per exemple, el 50% i amb setmanes alternes en presència a classe i el 50% amb setmanes alternes amb treball telemàtic a casa. D'aquesta manera es punjaria moltíssim el que serien les ràtios, podríem mantenir distàncies de seguretat que nosaltres sí creiem que s'hagin de mantenir i d'alguna manera garantiríem molt més el que seria la seguretat de l'alumnat i del professorat també. Escolteu, en aquest sentit, ras i curt, Juan Carlos, les aules es convertiran en focus de contagis de Covid-19?
Pensem que sí, tot i que els estudis són tan dispars i els estudis científics parlen que els infants no són transmissors o són poc transmissors o són asimptomàtics, aquí parlem d'una població que va des dels 6 fins gairebé als 20 anys i, per tant, també s'han donat casos ja que a partir dels 14 anys el contagi s'està produint molt entre joves i adolescents. Per tant, si la mesura que ens posen ara mateix és dir que per anar a un lloc tancat anem amb mascareta, amb cites prèvies, amb 10 persones com a molt, com anem a estar 30 persones en una aula, com metres quadrats, que és realment per capacitat inferior, i en aules que també, per les instal·lacions que tenim, obsoletes, no estan ben ventilades, no es poden garantir una ventilació correcta, etc. És molt complicat i és molt dificultós. Jo, per tant, penso que el focus està aquí. I dins de les mesures que comentava, nosaltres el que volem és un ensenyament presencial, presencial al 100%, no d'alternar de les setmanes telemàtiques, però l'ensenyament telemàtic també deixa un terç de l'alumnat fora de joc, perquè el centre de proves i falta de recursos també està. El que volem és un ensenyament presencial amb garanties les millors, no absolutes, de seguretat. I això passa per posar recursos. I quins recursos farien falta en aquest cas, Juan Carlos? Mira, en aquest cas farien que si el que nosaltres hem proposat des de ja fa temps, que és una ràtio de 10 alumnes infantil i de 15 a primària i secundària i estudis superiors. Això significava que els grups es gairebé doblessin i, per tant, caldrien uns 40.000, 45.000 docents, personal d'atenció laboral, de suport, per necessitats educatives especials i perquè no es perdin les coses. Llavors, això és una inversió d'uns 1.700, 1.800 milions d'euros. Es va parlar de que el president Torra va dir que el dèficit que caldria se pogués posar, i estem esperant per als fons europeus i si no es pot aprofitar el deute o el dèficit i augmentar-lo en aquest sentit. La qüestió important és aquesta, és posar recursos perquè l'ensenyament sigui presencial i en seguretat. Sí, des de la Generalitat que sí que es posen professionals d'ensenyament a disposició de les aules, però diuen professionals que no docents, Ferran. Doncs sí, aquí... És un matís important aquest, Tenim una mica d'incertesa amb tot això. Clar, qui són aquests professionals? Són personal de suport, són monitors, són persones que quina tasca faran. Jo aquí vull també una miqueta, amb el que deia abans en Juan Carlos, fer una puntualització. Hi ha molts centres que amb tot l'alumnat present no serà possible mantenir les ràtios. Ahir ens trucaven companyes i companys en els quals els seus centres ens deien que s'havia organitzat aquest inici de curs amb 27 alumnes per classe a primària i que aquests 27 alumnes per classe ultrapassen els 20 alumnes que va declarar el senyor conseller fa uns dies. I quan se'ls ha preguntat a les direccions i fins i tot diuen que a les inspeccions, que com és que si el conseller va dir 20 alumnes per aula, doncs ara estem parlant de ràtios probables de 27, doncs van dir que com que això no estava publicat al DOC, que de moment normalitat quasi absoluta. A mi això em fa molta por, em preocupa molt. També em preocupa molt això, aquests docents, aquest personal no docent, qui serà i quines tasques faran, perquè clar, hi ha una indefinició molt gran en tot això. Clar, entrem, per exemple, en el cas del Morell, si entrem en ràtios de només 20 alumnes, l'any passat ja van ocupar el magatzem. Com menys alumnes, necessites més espai. Correcte. Jo per exemple, si algun municipi que té una església, té equipaments municipals, no sé si hauríem de recórrer, Juan Carlos, a equipaments municipals als municipis per tal d'habilitar aules improvisades, o com es resol una cosa com aquesta? Bueno, en principi, si l'infrafinançament que porta l'ensenyament a Catalunya hagués estat ja posat en el seu moment, inclús pensem que estem pitjor encara que des del 2010, 10 anys que portem de les retallades que es van fer en el seu moment i no s'han recuperat. Estem infrafinançats. La LEC marca el 6% del PIB, estem en el 2,4% d'inversió en educació. Per tant, portem un infrafinançament molt gran i això ha fet que les instal·lacions i els recursos no siguin els que caldrien, i més en un procés de pandèmia. També quan el juny-juliol ja es podia preveure, en aquest sentit, la tornada a l'escola, que s'hi podien fer ràtios petites per mantenir la distància, la seguretat, el control, l'atenció més directa per part dels tutors i dels professionals de l'educació en grups més reduïts, ja s'havien de buscar perquè els centres no estaven preparats per dividir tants grups. Lligant una mica amb aquesta ràtio 20 que va posar el conseller a primària només, perquè a secundària es va dir que es baixaria la ràtio, però no s'ha fet tampoc. En molts centres ens costa que ja no la poden fer perquè no tenen el personal.
els 3.200 docents que van prometre, els 8.000 professionals que deien, tampoc han arribat. Encara els nomenaments són curtíssims i ara estan sortint classes de gent que ja veurem com arriba. De fet, hi ha centres petits, tipus com deies tu el Morell, en Alcover mateix, que han perdut mestres i no poden fer les especialitats en tots els llocs. I les ràtios continuen a 25-26. És a dir, no han pogut desdoblar. És a dir, és molt complex. Però clar, és una cosa que s'havia de preveure en un principi. I nosaltres vam proposar, nosaltres volem ser part de la solució, no volem ser un problema al sindicat, però no es compta amb nosaltres. Nosaltres hem fet un munt de propostes, les vam presentar en el seu moment i no s'ha fet cap cas a ninguna. Per què no els fan cas? Vostès, en principi, són els que coneixen la realitat dels centres, també. Vaja, ensenyament no vull dir que no els conegui, però vostès també tenen un coneixement de causa de tot plegat, no? Sí, jo penso que en aquest sentit el sindicalisme està una mica com defenestrat o desconsiderat i l'administració té una política que van a la seva i pensen que és la millor, no? Jo tinc clar que han de defensar les seves idees, però sempre quan parlen de negociar, la idea quan parlen de negociar és intentar acostar postures. I això són les meses sectorials, en les que jo he participat gairebé en totes durant la pandèmia, no s'ha vist reflexat. Inclús hi ha una paraula molt clarament del secretari general de professorat en què va dir clarament que no negociaven res de plantilla de cara al setembre. Es mantindria la plantilla que havia en el curs 2019-20. Si tu això ho dius al maig, quan vas a tenir un problema de pandèmia i de dificultats, què has de fer en aquest tipus de meses? Nosaltres fem propostes, no es compleixen, no ajuden. Hi ha hagut 3 mesos per maniobrar en aquest sentit de la falta de plantilla, més si havíem de començar a esbocinar les aules i, per tant, això demana més docents, és de cap. Escolti, què ens sembla les novetats de permisos pels pares? O sigui, els pares que tinguin algun fill per Covid es podran demanar una baixa laboral. Ferran, com veieu aquesta mesura? Jo ho veig bé. Jo tot el que sigui ajudar que la problemàtica, si es dona, doncs sigui més o menys assumida per l'administració i pugui ajudar els pares amb les seves normatives i en aquest cas amb els permisos aquests, em sembla correcte. És a dir, una família que tingui un nen que pugui contagiar-se de Covid i que aquesta família pugui tenir el temps necessari per poder-lo atendre i cuidar d'una forma acurada, em sembla bé. Això estic totalment d'acord. Nosaltres ho portàvem de les propostes que fèiem, era justament de considerar un primer retribuït per als pares o mares que tinguessin el problema del Covid. Però aquí hi ha un problema afegit. Sí que si l'alumne s'ha de quedar en casa perquè justament ha donat positiu i el pare, per tant, l'ha d'acompanyar, aquest és el que tenia el permís. Però clar, hem de tenir en compte que quan hi ha un cas de positiu es farà una quarantena a tota l'aula. Aquí anava. I aquí anaven, ja que ells no tindran permís. Com a molt podem demanar una reducció de jornada. Reducció de jornada significa reducció de sou. Per tant, podríem pensar llavors en la picaresca de que se puguen arribar a demanar permisos quan no toca. És molt complicat, i també a nivell d'empreses i d'empresaris tenir aquesta situació. Però, clar, estem en una situació superexcepcional. Hi ha una pandèmia que la tenim aquí al damunt i mentre no estigui la vacuna no va haver res segur 100%. I nosaltres pensem que aquest permís hauria de figurar i és el que diem sempre, és invertir recursos en qüestions socials, que és una mica que si les polítiques que se fan realment són més neoliberals que una altra cosa, doncs això no es pot. Clar, una altra cosa, una de les coses que també, vaja, confirmeu-m'ho, desmentiu-m'ho, que saltaran o salta pel camí, és l'atenció personalitzada dels alumnes. Passarà això, senyors? Clar, perquè volen fer el tema dels grups bombolla, llavors què passarà? Que amb els grups bombolla no serà possible d'alguna manera fer entrar a determinats professionals. Això també és una mica problemàtic. Els grups bombolla estan molt ben pensats, però si en aquest grup bombolla li marmem la possibilitat d'entrada del professor de música, el professor de música, de l'educació especial en els casos d'atencions individualitzades, etc. Llavors, com ho solucionem tot això? És molt complicat. Bueno, és el que he dit abans, que la idea, per exemple, en primari, de baixar 20 la ràtio, que no s'ha pogut fer, perquè, com s'ha dit, en aquest cas hi ha moltes escoles no la poden fer de la dotació. Això significava simplement que l'ensenyament pensava que a la mateixa plantilla que hi hagués repartir aquests 20 alumnes i, per tant, els especialistes fessin de tutors què està passant en els centres. I, per tant, això és una pèrdua de qualitat educativa molt gran en el sistema nostre. Un sistema que estava repuntant i que estava
i que volem semblar-nos als països del nostre entorn, sobretot els del nord d'Europa, i és que és una qüestió de falta d'inversió, sempre és el mateix. Els desdoblaments es perdran a l'ESO, l'atenció a la diversitat es perdrà, és a dir, que cada vegada, si volem tenir menys relació perquè els grups siguin estancs, cosa que també serà impossible pel tipus de centres que tenim i per la quantitat d'alumnes que hi haurà. Una de les mesures que has dit al principi, Jordi, allò que has comentat de les faran les esglaonades cada 2 minuts, clar, en un centre petit de 100 alumnes, o 150 alumnes, de poble, estarà bé. Sí. Agafa el Martí Franquès, 1.500 alumnes. I rentar les manetes. Jo crec que poden estar una hora. Això serà impossible. Parlem de la higiene. Què passa amb el personal de neteja? El personal que és molt important en aquests moments. No anaran l'abast. No es neteja una vegada al dia, perquè el pressupost és el que hi ha i no es pot fer més i quan acaba la jornada d'això. Ara seria necessari que almenys el que són lavabos i coses comuns estiguin netes cada 2 hores, no? Nosaltres hem fet propostes, moltes propostes i és molt complicat. L'altre és, fins on sé, s'han suspès les oposicions dins el sector de l'ensenyament a tot Espanya menys a Catalunya. O sigui, les oposicions es mantenen. Sí, nosaltres des del CECIF vam proposar que les oposicions, la convocatòria es mantingués però es traslladés al juny de l'any que ve, que hi ha altres cossos que fan els processos selectius, i llavors fer-les totes juntes, sense que es perdés cap plaça. Però ens semblava molt difícil poder organitzar amb la imprevisibilitat que portava a l'evolució de la pandèmia i, a més, tenint en compte que el setembre seria caòtic per organitzar els centres amb aquesta nova realitat, que, a més es pretengués fer el procés selectiu entre els mesos de setembre i octubre. I de moment és així. CECIF s'hi va oposar de pla, altres sindicats van donar el vistiplau a l'administració i des de, ja et dic, pràcticament totes les comunitats de l'Estat, per el coneixement que tinc, el procés selectiu s'ha traslladat per l'any vinent. Nosaltres, la nostra postura és d'oposició total a l'oposició, justament. Ho vam referendar en mesa sectorial. Van ser demanar un ajornament de cara al juny del 2021 sense perdre les places. L'administració es va tancar i enrocar en banda, que les farien sí o sí, per qüestions que ells pensaven que les han de fer. I a més, ja és al setembre, justament, quan comença el curs i quan ve tota la problemàtica caòtica que estem veient, què passarà, no sabem què passarà. Va llogar 17.000 opositors per a 100.000 places en tribunals que estaran aquí, per tota la situació de la pandèmia. Gent que la majoria estan treballant també als matins, en les escoles, i a la tarda tenen que passar el procés selectiu. Ens van demanar en aquest sentit. I el comunicat últim que hem fet ho tenim molt clar. En un 40% d'interinat que tenim a Catalunya. En una situació d'excepcionalitat com és la pandèmia, l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic, en l'article 6.1, pot fer que aquestes oposicions es creïn en concurs de mèrits. I, per tant, creiem que era el més oportú. Com a mínim, ja aplicar-ho en aquest sentit. Si no, l'ajornament fins al 2021. Es van tancar l'administració en banda, que sí o sí es faria al setembre del 2020. Una altra problemàtica afegida, Sí. És que ara veia les xifres. Es contractaran més de 8.000 professionals educatius, allò que dèiem. I segons vosaltres, segons vostè, quants professors, no professionals, sinó professors, són els mínims indispensables, Nosaltres hem dit que si anem a ràtios de 10-15, la quantitat serien entre 40 i 45.000 per tota Catalunya. Si anem al ràtio 10-15. Si anem a les ràtios que posa l'ensenyament, la plantilla 25-30, el que han creat simplement és per mantenir que no se faci la sobreràtio que es feia en el seu moment. 25-30 és la llei, la llei bàsica, però després se posava sempre el 10% de més, que la majoria dels centres estaven en sobreràtio. Des que és 8.000 professionals, docents són només 3.200. I no han arribat, tampoc, perquè no han estat nomenats tots. És a dir, nosaltres pensem que, com a mínim, si anem a ràtios 25-30 i volem fer desdoblaments de l'atenció corresponent, hauríem de fer un mínim de 20.000 a fer 25.000. Però a la tessitura nostra, que seria una mica per donar més seguretat als centres, a les famílies, a l'alumnat, al professorat, és a dir, a tota la comunitat educativa en general, la idea era invertir, posar recursos públics per poder garantir un ensenyament presencial amb seguretat. Sense risc zero no pot ser. Això està claríssim. Sí, no, evidentment. Ferran. Sí, coincideixo amb les xifres amb el Juan Carlos, evidentment. Nosaltres també, com que
apostàvem per aquesta altra solució, que seria la de setmanes alternes. També vull aclarar que en aquestes setmanes alternes que els nanos no puguin estar a casa o atesos per les famílies, etc. Els grans poden estar sols, però els més petits, evidentment, no. S'habilitessin en aquests espais municipals, aquests espais que han ofert fins i tot els ajuntaments i associacions que es podien habilitar per poder deixar aquests nanos allà a cura de professorat, a cura de monitors també, evidentment, i d'aquesta manera poguessin fer aquestes tasques que telemàticament estarien suportades pel professorat de risc des de casa, que aquest professorat no s'hauria d'incorporar als centres, sota el nostre criteri, i llavors podien ser atesos d'una forma adequada per aquest personal en aquests espais que dèiem. La bretxa digital, no sé si és l'última frontera que deien a Star Trek, però Déu-n'hi-do l'opalesa que es va fer els mesos de març, abril, maig, que fins i tot la consellera va haver de sortir, sisplau, obriu les wifis de 10 a 12 del migdia perquè els infants que tinguin que fer deures o s'hagin de connectar durant aquestes hores del dia per poder seguir les classes amb regularitat ho puguin fer. Bueno, també hi ha infants que no tenen ni la tecnologia necessària per poder fer això, no, Juan Carlos? Òbviament, la falta de recursos, com he dit al principi, es va posar de manifest que un 30% del nostre alumnat, totalitat de la pobresa, no podia connectar-s'hi, és un terç que es perd. És a dir, l'ensenyament telemàtic el que fa és agrandir les diferències i desigualtats de la nostra societat. Nosaltres volem un ensenyament presencial, en condicions, en seguretat, perquè és el que iguala, el que fa una associació més equitativa. Això és el que estem demanant sempre. També hi ha una altra vessant, a part del ensenyament telemàtic, les famílies no totes estan preparades per poder ajudar l'alumne, ni menys. S'ha parlat ara de que se crearan 300.000 dispositius digitals per a l'alumnat que ho necessiti, 100.000 unitats de connectivitat, però és que tot el que es va prometre per al curs passat, durant el tema virtual, mentre estaven confinats, ja no va arribar a tot l'alumnat, ni a molts, a moltíssima gent. Molta gent que tampoc entén les tecnologies. Els pares que han de fer teletreball tenen un ordinador només a casa, com ho fan? Els docents que han doblat la seva jornada. Aquí hi ha un munt també en l'ensenyament virtual, una qüestió a negociar moltíssimes coses i tampoc s'ha posat damunt de la taula. I com sempre, gràcies a la voluntarietat i al voluntarisme, perquè això és una professió que tenim nosaltres, els docents, que som tenim aquest espírit de voluntat, de que es surti a terme, perquè estem molt preocupats per l'educació dels nostres alumnes, perquè arriben a un pensament crític en la societat, hem fet mans i mànigues perquè això pogués arribar. L'administració té una constant que és arrepenjar-se en la voluntarietat, en la vocació de la gent que té peu de trinxera. 1, 2, 3, responde otra vez. A sanitat, per exemple, també, Ferran, ja sé que no és el vostre àmbit, però és un exemple més dels professionals de la sanitat, com també a cop de voluntat han tirat endavant amb tot i ja comencen a queixar-se que les plantilles seran les mateixes que les que hi havia durant la pandèmia. Sí, efectivament, i sí que també és el nostre camp, perquè és veritat, sí senyor, disculpi. El sindicat de funcionaris, sí, estem treballant molt colze a colze amb el tema de la sanitat i són els que ens assessoren de moltíssimes coses sanitàries. Tenim molta sort que tenim molt personal de sanitat afiliat a CECIF i, per tant, estem en contacte amb ells. I, efectivament, la voluntarietat. Sembla ser que avui en dia et demanen per fer una cosa voluntàriament, l'has de fer, l'has d'assumir, i llavors allò, a més, es converteix en una obligació. És a dir, a partir del moment en què tu acceptes fer una cosa, en aquell moment ja allò ja queda, diguéssim, en les teves obligacions, forma part de les teves obligacions i a partir d'aquest moment ja et demanen més coses. I llavors, si no, t'ho tiren encara. I l'administració s'arrepenja moltíssim amb això i estem una miqueta farts, sobretot d'això, no? De que quan és el moment de demanar-nos coses, ens les demanin i les fem a gust, perquè, clar, treballem amb canalla, treballem amb nanos, i això, doncs, és una cosa que per nosaltres és molt important, no? Que hi hagi aquest alumnat que progressi, que tiri endavant, que el nostre esforç serveixi per a alguna cosa, i ens sentim molt recompensats amb aquesta part. Però després l'administració no ens recompensa a nosaltres en res, més aviat en retalla de drets. Juan Carlos. Sí, nosaltres l'USTEC també forma part de la IAC, de l'Intersindical Alternativa de Catalunya, on està CatSalut, que també està representant en sanitat, i ho sabem, i estem defensant totes aquestes retallades que s'han fet, unes plantilles justes, és el que ja he vist quan va passar la pandèmia, i continuem igual. És a dir, que les reivindicacions continuen sent, la voluntarietat, perquè som uns serveis públics essencials tant sanitat com educació, i el que estem demanant simplement és que s'aboquen els recursos màxims en aquests dos sectors tan importants, perquè això repercutiria en tota la societat
i tots els altres àmbits. Això seria el fonamental. És molt complicat, sabem que és difícil treure els diners en una situació de crisi com la que tenim, però bueno, és que hi ha molts anys de voluntarisme, i com deia també el Ferran, al final preveeixen com una obligació una cosa que ni està escrita, no? I això s'ha de tenir en compte. Els docents i els sanitaris també són persones de la societat, tenim els mateixos problemes, les mateixes problemàtiques, també convivim amb problemes de la pandèmia, personal de risc, etc. I per tant s'ha de tenir en compte. Juan Carlos, Ferran, ho hem de deixar aquí ràpidament. Pregunta-resposta ràpida. S'està improvisant? S'està anant sobre la marxa, Juan Carlos? Sí, jo crec que s'està improvisant perquè les notícies van canviant d'una a una altra. Hi ha molta informació que surt per part a la premsa, per part de l'administració, sense tenir en compte la part social ni a la comunitat educativa. Ferran. Sí, efectivament, s'està improvisant també perquè aquesta pandèmia no la coneixem prou a fons, sabem coses, però hi ha moltes coses que no sabem i, evidentment, el dia a dia comporta noves realitats i ens hem d'anar adaptant a aquestes noves realitats. I moltes d'aquestes adaptacions potser també es podien preveure de millor manera, però moltes comporten això, aquesta improvisació. Juan Carlos, Ferran, moltíssimes gràcies. Seguirem parlant-ne perquè això no acaba aquí. Com deia aquell, no se veien todavía una i más. Ja recuperarem aquesta conversa d'aquí un mes o 2 mesos, quan faci allò, quan diguem un mes després, 2 mesos després del retorn a l'escola i toquem fusta que no passi res gros. Moltíssimes gràcies a tots dos. Moltíssimes gràcies i per deixar-nos donar la veu. Moltes gràcies.